persona té dret a circular i a escollir el seu lloc de residència a l'interior d'un estat. Tota persona té dret a abandonar qualsevol país, al propi, i a retornar-hi. Cap persona no està sotmesa a l'esclavitud o salvatge. L'esclavitud i el tràfic d'esclaus són prohibits en totes llurs formes. Davant la llei i el dret d'obtenir la mateixa protecció contra qualsevol discriminació que violi la present declaració contra la provocació a un atac discriminació. Tota persona té dret a un recurs efectiu prop de les competents jurisdiccions nacionals contra aquells actes que violin els drets fonamentals reconeguts per la Constitució o la llei. No objecte d'intromissions arbitràries en la seva vida privada ni en la de la seva família, en el seu domicili ni en la seva correspondència, ni d'atemptats contra la seva fama o reputació. Tota persona té dret a la protecció de la llei contra aquestes intromissions o aquests atemptats. Article 14. 1. En cas de persecució, tota persona té dret a cercar asil i beneficiar-se en altres països. La piensa. Tot individu té dret a una nacionalitat. 2. Ningú no pot ser privat arbitràriament de la seva nacionalitat ni del dret a canviar de nacionalitat. Tota persona té dret a la llibertat de reunió i d'expressió pacífica. Ningú no pot ser obligat a pertanyir a una determinada associació. La disposició d'aquesta declaració no pot és interpretada en el sentit que un estat, un grup o un individu tingui dret a lliurar-se a una activitat o a cometre un acte encaminat a la destrucció dels drets i les llibertats que s'hi anuncien.